Avui és divendres i saben que els divendres ens agrada fer una suggerència d'excursió. Avui en Dani Ramírez amb la cuinera de la Riera, amb la Mercè Martínez, que ens portarà a fer un passeig, pujaran a cavall i veuran tu, un passeig eqüestre. Avui, més que una ruta, presentem una activitat amb una famosa, una actriu catalana, la Mercè Martínez, que m'ha enredat a fer equitació. Jo no en tinc ni idea de com t'atreveixes. No, però no t'ha de fer por, són una mica cavalls de respecte, diguem-ho. El teu és molt tranquil, el meu no tant. Sí? I bé, com que tu ets de Sabadell, hem quedat al nord de Sabadell, terme de Terrassa, tot s'ha de dir, tocant a Matadepera, aquí al Vallès Occidental, i podrem fer una ruta, doncs, no sé, aviam què ens recomana la nostra instructora particular. Per on podem anar a passejar? Fareu una ruta, si un cas, per aquí, als boscos de Can Sales. Perfecte. Tu avui estàs molt avesada a fer teatre, però que em toqui fer teatre a mi amb cavalls ja no sé pas si me'n sortiré. No, a més és una activitat molt gratificant, estar amb els cavalls i a més en aquesta típica, no? que ho fan d'una manera alternativa, que és d'home així natural i el contacte amb els cavalls és tot un altre. Mira, Dani, agafes les riendes així. Posarem el casc primer. Té el casc primer. Doncs vinga. Mercè, de veritat, t'ho faré pagar cara, això, Molt bé. Molt bé, nen. És dòcil, no? És dòcil. Sí, sí que ho és, sí que ho és. Em sembla que és gran, a més, aquest cavall, o sigui que... I això serà més fàcil que estar allà a la Riera fent tot allò que fas, aquelles mentides i tot allò que ens explicaves? Sí, però també és mentida, tot el que fem allà. En canvi, això és de veritat. Sí? Així, no. Va, anem. Escolta'm, trata de arrancarlo. Trata de arrancarlo. Això no ho posarem, Que quedem fatal. Tu tira pel recte, tira pel recte. A veure, no n'has esmorzat? Va, som-hi. Sí, ja està. Vinga, Tali. Tens moltes vegades aquí a cavalcar o...? Intento venir, el que passa és que amb la feina que tenim, la veritat és que costa molt trobar dies lliures, el que se'n diuen lliures. Ara mateix m'auguro fins a l'agost del 2013 sense descansar. Mira, el burro que ens saluda. Doncs ja veu, un passatge a cavall, però la Mercè Martínez té una passió que ara ens mostrarà, que és que vols, o és, de fet, agricultura novella. Ella fa agricultura i ara ens portarà el seu petit hortet que té a la zona de Collserola. Ara ja m'hi trobo més còmode, Sí, no? Sí, jo crec que el cavall també ho nota. És que és això, és que són molt sensibles, com tots els animals, de fet, amb un gos tampoc... Sí, el pots tractar madura i pots fer que t'obeeixi, però jo em sento millor quan ens entenem, quan parlem una mica el mateix llenguatge, no? Avui dia no es té gaire respecte a la natura, o sigui, crec jo que ens estem deshumanitzant molt i estem tractant els animals com si fossin... Bèsties, no? Sí, i no respectem això, que nosaltres també som part de l'ecosistema i si ens carreguem alguna cosa, ho pagarem al cap de molt temps. Clar, imagina't, estem tots ficats allà en pisos, amb ciment, i cau una hipoteca, i què fas? En canvi, si tens un hortet, almenys pots subsistir una mica, no? Allò de la masia, la casa i l'hortet, que deien, no? Potser és la cosa aquesta que volem el que no tenim, però jo ara mateix, com que estic ficada fins al... He estat ofegada per la hipoteca i l'únic que faig és treballar per poder pagar. Ara l'únic que vull és tocar terra. Tocar terra i veure arbres i submergir-me al mar per veure peixets. És l'únic que vull. No necessito... Te'n dones compte que, en el fons, per ser feliç no necessites tantes coses. Jo crec que el meu futur no és a Barcelona, és fora de Barcelona, podent anar a treballar a Barcelona. No serà a Madrid, No sé, aquestes coses mai se saben, però la meva idea és cada vegada estar més a prop de la natura, no? De poder estar en una casa, tenir 4 cabres i gallines i fer el meu hortet i tornar a les coses naturals.
Molt bé, sí, tens pràctica, tu. Què et sembla? Aquí fent els cavallons, aquestes piles n'hi diuen cavallons. Cavallons? Cavallons és la pila. Ah, vale, el cavalló és això. El cavalló és això. He d'estudiar més, perquè... No, molt bé. I aquí farem les aromàtiques de menta, espígol, alfàbrega, julivert... No et falta de res aquí, Vinga, Què? és un altre sot. Ara em toca a mi? Home, Va. clar. Vinga, va. Que has vingut aquí a mirar? Vinga. Estovarem ben estovat. Això és un altre tipus de menta. Boníssima. I després de treballar a la terra, el que costa realment és anar a treballar a la ciutat, envoltada de ciment.